El dissabte de matí continuaven les activitats a l'Arxila. A primera hora, els més matiners es citaven per a realitzar una classe de crossfit, activitat que es va realitzar a l'aire lliure, a la zona de la piscina d'estiu. Vingut des dels Estats Units, el crossfit és un programa esportiu de força i condicionament físic total. Una activitat que potencia la resistència cardiorrespiratòria, la resistència muscular, la força, flexibilitat, potència, velocitat, coordinació, agilitat, equilibri i precisió del que ho practica. Un circuit de crossfit on els participants van fer tota classe d'exercicis, des d'esprints a flexions, passant per les peces amb barra. Una de les característiques del crossfit és no desenvolupar un programa d'entrenament. El seu objectiu és potenciar el coneixement de moltes àrees físiques sense especialitzar-se en cap d'elles. Una bona manera de començar el cap de setmana fent esport. De vesprada, les classes continuaven. A les 8 donava inici una masterclass de spinning. De la mateixa manera que les altres activitats, molt bona acollida. Pràcticament totes les bicis plenes per a poder fer ciclisme a les portes de l'instal·lació de l'Arxila. El spinning és una pràctica esportiva on és tan important la bici com la música. Per tant, la del dissabte va ser una classe diferent. A més, de diferents monitors, un DJ era l'encarregat de marcar el ritme. El spinning és una de les activitats que es practiquen des de l'obertura del centre esportiu amb més èxit, tal i com es pot veure les imatges. La millor manera d'acabar el dissabte, fent esport a la fresqueta, gaudint de bona companyia i música.